Bon dia, sommeliadors. Estem per on ho vam deixar ahir, Fontana, o sigui que avui la veurem de dia, i camí a la Fontana ens trobem en aquesta fontana de los Tritones, de la isla de Goshi. Està bevent aigua, que no s'empatxa. Anant cap a la fontana, anant cap a la fontana, hem trobat sense voler la tenda de Pinocchio. Per qui vulgui vindre a la tenda de Pinocchio de Roma, heu de venir a la vía del lavatorio. Fontana de Trevi. O sea, ¿me cuentas que no le dan dinero a los vagabundos que lo necesitan y lo tiran aquí? ¿Billetes? Cierto, ¿Dinero? cierto. Estira així, tot pensant en un desig, perquè segur que la font aquesta compleix el desig. Fontana di Piazza Colonna e columna De Marco Aurelio. Aquest del darrere és el Templo di Adriano Marrano. Solo se conservan 11 columnas corintias en todo el templo. En la piazza de Santo Ignacio encontramos la chiesa con el mismo nombre, Santo Ignacio. Es muy grande. Y en esta chiesa hacen honori a una fusión entre Mr. Bean y Michael Jackson. Aquí le llamamos Giovanni Palatucci. No sé si es llegirà o no, però és la plaça Piazza de Luigi di Francesco. I ara ens trobem a la espectacular i gegant plaça Navona. Com mola! Se merece un apoyo. Aquesta fontana d'aquí és la fontana Quattro Fiumi i al darrere ja tenim la Chiesa de Agnes in Agone. A la part és de la plaça Navona. I tenim la fontana de Neptuno. Aquesta és la tercera fontana de la plaça Navona. Està a la part oest de la plaça Navona i es diu la Fontana del Moro. Hora de menjar. Ara estem aquí al restaurant Cucanya. La Cocanya. És guapo, És guapo, És guapo. Emma, què t'ha semblat Roma fins avui? Molt maco, m'ha agradat molt. Què ha destacat per damunt de tot? El que més m'ha impactat és que a cada carrer hi ha coses per veure. Siguin cases xules, siguin xestes, sigui el que sigui, en cada carrer hi ha un munt de coses. I en què te quedes fins avui? A veure el King d'ahir, no. Quan vaig anar a demanar la sortida, per estar amb el papa, quan vaig anar a demanar el paper, que vaig haver d'entrar jo sol allí amb dos guàrdies i saludar-los i parlar, jo que vergüenza. I monument?
la plaça plaça Navona, Navone, que és estem la al plaça. costat, estem al costat. Ho mires i és que no hi ha camp de visió suficient per veure-ho, és una passada. Molt xulo, m'agrada molt. Piacina al freddo. Acabo de descobrir la pasta a Roma.